m'entenia, tu. Després me va dir que de ferrada res, que coma molt galleda o cubell. Tu et pots creure? Si acabarem parlant tots com els de Barcelona. Dona, les llengües canvien. De fet, conec un filòleg que te n'explicaria moltes coses d'això. Jordi, a casa tenim un dubte amb l'ús de certs localismes, o els localismes en general, de si són correctes o no ho són, quan els podem fer servir, quan no. A veure, avui als lingüistes ens agrada més parlar d'adequació que no pas de correcció. És a dir, una forma o una paraula és adequada a una modalitat de llengua. Una paraula com ferrada, o com d'altres camp tarragonines, com pot ser fenya, com pot ser naltros o nantros, són paraules que no pertanyen a la modalitat estàndard, però sí que pertanyen a una altra modalitat, que és la modalitat col·loquial. Per tant, són adequades a la modalitat col·loquial, encara que potser no són adequades a la llengua estàndard. I el que és incorrecte és fer servir girs, expressions d'una modalitat amb una altra. Però en termes absoluts no hi ha paraules que siguin catalanes i que alhora siguin incorrectes. Sí que ens trobem, però, que a vegades certes paraules que formen part d'un àmbit o d'una regió concreta, a poc es van perdent per la influència de l'estàndard. Sí, perquè això és una interpretació equivocada, justament, de l'estàndard. I amb això potser tots hi hem contribuït una mica, és a dir, des de l'escola, encara que em sap greu dir-ho, però des dels mitjans de comunicació o des d'altres instàncies de poder, hem contribuït a fer creure que la llengua, diguéssim, en majúscula, és l'estàndard. I per tant, totes les maneres de parlar que no són l'estàndard són llengua de segona categoria. I és clar, ningú vol ser de segona categoria. Per tant, què passa? Que la gent es va acomplexant i doncs va arraconant aquelles paraules, no? I això és un fenomen que passa exclusivament al català o és un fenomen general a totes les llengües? És un fenomen general a totes les llengües que tenen estàndard, perquè n'hi ha moltes que no en tenen. En totes les llengües que tenen estàndard hi ha, dissortadament, aquesta tendència a considerar que l'estàndard és la llengua i, per tant, hi ha la tendència a fer recular maneres de dir específiques dels diferents llocs que són maneres expressives, que són maneres genuïnes. Algunes tenen segles i segles de vida. És a dir, és una qüestió que crec que hauríem de, entre tots plegats, d'intentar vigilar més, i sobretot hauríem de no trametre estereotips negatius. Doncs ja li diré a la iaia que reivindiqui les seves paraules. Molt bé. Moltes gràcies, Jordi. A vosaltres. Ja ho veus, hi ha evolució constant. Hi ha paraules que es perden, però d'altres que es guanyen. Ara, això sí, tu reivindiques sempre la teva manera de parlar. No, si jo continuaré dient ferrada. Nena, mira, ja que et tinc aquí, aprofitaré per preguntar-te una altra cosa. Un altre dia, iaia, un altre dia.